Les comunitats musulmanes de Tortosa i Roquetes han unit esforços per crear una nova mesquita. Amb capacitat per a unes 400 persones, el nou centre de culte es troba en un polígon industrial situat entre les dues poblacions veïnes. Els creients abandonaran així els seus antics oratoris que feia molts anys que ja no podien absorbir el número de fidels que assistien. Avui era l'últim dia d'oració a les antigues instal·lacions. Els musulmans practicants de Tortosa i Roquetes estan acabant d'enllestir els darrers detalls per posar en marxa la seva nova mesquita. La inauguren divendres de la setmana que ve en una nau del polígon industrial Pla de l'Estació, de fàcil accés i ubicat entre els dos nuclis urbans. Els seus responsables creuen que el número d'usuaris serà molt variable, amb una capacitat màxima per a unes 400 persones. Depende del dia, depende del moment, depende se fa fred, se fa calor e depende la temporada, se é Ramadã ou é Ramadã, pero está previsto que menos de 400. 400 em momentos excepcionais, pero la cotidianitat podemos afirmar que menos de 100 persones. Les comunitats musulmanes de Roquetes i Tortosa podran així abandonar els seus actuals oratoris, de dimensions molt reduïdes i ubicats als centres històrics dels dos municipis. El director general d'Afers Religiosos, Enric Vendrell, que aquest dijous s'ha reunit amb les entitats musulmanes a Tortosa, ha reconegut que la normativa que regula els centres de culte és poc restrictiva. Estava previst que l'any que ve s'endurís, però s'ha decidit donar un marge més ampli fins l'any 2020. Es pretenia no haver de començar a tancar oratoris o llocs de culte que hauria generat realment un problema al país. Per tant, amb tot el que existia en aquell moment, podeu trobar que la normativa és molt laxa o no és molt exigent, diguem-ho d'una altra manera. El responsable d'Afers Religiosos ha destacat el diàleg i la bona entesa mantinguts entre l'Ajuntament de Tortosa i les dues entitats musulmanes per portar a bon terme la creació de la nova mesquita. Enric Vendrell també va donar dades de la situació actual al territori, que té 216 centres de culte, el que suposa un 11% més que el 2007. En 6 anys s'han creat 22 esglésies o oratoris, la majoria d'aquestes de les confessions evangèliques o islàmiques. La comunitat amb més centres de culte és la catòlica, amb 184, seguida per les esglésies evangèliques, que han passat de 3 a 13 a les comarques de l'Ebre. Les mesquites també s'han triplicat i si al 2007 n'hi havia 3, ara n'hi ha 9. Segons Vendrell, aquest creixement ve donat pels fenòmens migratoris que s'han anat consolidant a Catalunya.